Bon dia, benvinguts al meu canal. Soc Carmen i en l'episodi d'avui de Estudiar en Valencià d'altra manera he preparat un vídeo de regal. Sí, així és. És un regal per a vosaltres. En aquest vídeo tutorial us explique com podeu descarregar el regal de manera gratuïta. Bé, comencem. Entreu en YouTube i una vegada esteu dins, cliqueu en aquest espai i ara escriviu les paraules Estudiar en Valencià d'altra manera. Quan esteu dins del meu canal, baixeu una mica per a trobar l'últim vídeo, l'episodi 5 dels verbs de la segona conjugació. Per a entrar en la descripció d'aquest vídeo, hem de clicar on marca la fletxa. Baixem i cliquem una altra vegada en el link on posa descarregar gratuïtament. Aquest link ens desvia en la pàgina de Mega. Ara cliquem descarregar i esperem que es descarregui. Ja tenim la nostra graella. Per a guardar el document cal clicar els tres puntets que marca la fletxa. Així podem observar diverses opcions que ens marquen per a poder guardar el nostre document. Jo he triat copiar-la en Drive. En aquest document hi ha tres columnes amb tres colors diferents. Així tenim el present en la primera columna, després està el passat representat per perfecte, imperfecte i passat simple. En color rosa tenim el subjuntiu, l'imperfecte subjuntiu i l'imperatiu. I en verd trobeu el condicional i el futur. En el meu pla d'estudi, aquest document va jugar un paper fonamental perquè tots els dies conjugava verbs, 10 verbs, durant una hora i m'apuntava totes les errades que feia en l'apartat d'observacions. D'aquesta manera, el dia següent començava amb les errades i continuava amb la conjugació de 10 verbs més. Molt bé, fins ací l'episodi d'avui. Si us ha agradat, podeu compartir-lo amb els teus amics o amigues. No oblideu practicar el valencià. Ens veiem per ací. Adeu!